Avui farem una sortida de les que ningú es pensa que trobaríem a 30 quilòmetres de casa. Farem l'aresta completa del cim dels Avencs i del Tuc de Nadell. Què farem? Pujarem per la Jordana, que la tenim aquí a la nostra esquerra, farem tota l'aresta completa, farem aquest tros d'aresta fins a la Portella, que hi ha algun equipament amb cadenes i tal, que no és gaire difícil, és molt aèria però no és difícil. Llavors de la Portella cap a el Tuc de Nadell és una altra història. Vull dir, tenim un tros d'aresta que es veu fàcil però és difícil, té alguna història, alguna cadena, algun cable que ens pot ajudar i segons com anirem de temps farem tota aquesta serra completa fins a arribar a l'altra punta. És una zona amb un ambient espectacular, vull dir, pensaries que estàs als Dolomites, això és l'hòstia, i a costat de casa. Impressionant. Si no, quan acabem, ens gravem i m'ho diràs, que és impressionant. Així que, tirando! Vinga, som-hi. Bé, ja hem arribat a la cruïlla, on hem d'agafar el camí que ens portarà a l'inici de la via ferrata Jordana. La via ferrata Jordana té com una mena de 3 bonys que els farem, hi ha inclús un ràpel de 20 metres, pujarem per aquestes primeres parets d'aquí, hi ha equipaments per assegurar-se, fins que arribem amb el collet d'allà. Llavors comencem a fer l'aresta del Tuc dels Avencs, que està aquí. Si ens fixem bé, i a la fita geodèsica es veu des d'aquí, que és un palet de color blanc des d'aquesta distància. Baixarem per aquesta aresta tan retallada cap a la Portella, que també trobem alguna cadena, algun cable, i llavors comença l'aventura, de la Portella cap al Tuc de Nadell. Tuc de Nadell tenim que fer aquell tram de cresta d'allà, que no està tan equipat i hi ha algun pas d'escaladeta i està molt més treballat. Baixarem tot aquell llom, que és un llom de vegetació mediterrània típica amb garric i amb romaní, molt xulo, perquè és un lloc on inclús trobarem cabres, fins a arribar fins allà baix de tot aquell collet d'allà. Amb aquell collet baixarem i recuperarem un camí que ens portarà cap al cotxe. Suposo que tardarem una miqueta, però ja veuràs que és un ambientazo, que ens ho passarem divino de la muerte, com diuen, no? Pues vinga, que se'ns fa tard, I no portem frontals. So you think you can tell? Heaven from hell, blue skies from pain. Can you tell a green field, blue coast to your rail, a smile through the veil? And do you think you can tell? Did you get to your train? Your heroes for ghosts, hard eyes for trees, hard air for a cool breeze, the cold comfort for change. Did you exchange a walk-on power in the war for a lead role in the cage? Aquest és el primer pas, un pas amb corda en nusos. I, bueno, aquí no hi ha cable de vida, no té res de l'altre món. Anar al tanto amb les pedres, que són molt trencadisses, i podríem emportar-se una pedra i tirar-li el company de sota. Perquè Pot caure alguna pedra, no no? tiri res a sobre, sí. Sobretot, amb tranquil·litat, mirar que no t'enreguis enlloc. Ja. Hi ha una cadena però no hi ha cable de vida. Què vol dir? Que si caiguéssim rebotaríem i aniríem a fer punyetes. Jo us recomano fer servir la mateixa cadena com a cable de via. De manera que si caiguem arribaria al dissipador aquí i ens faria a tope. Val? I corre perfectament.
Hacemos a la polla. Bé, ara anem a fer un pas molt fàcil, però no té cap tipus de seguretat. Per tant, s'ha de fer molt de cuidado, hi ha abisme a les dues bandes. M'he tret els guants, perquè per aquest pas vull sentir la roca, i res, vull fer-lo. No té res de complicat, però està com una mica més plomadet. I si falla la roca, pues estem a cavall. Tens bons agarres aquí dalt, a la... Però clar, no t'ho pots fiar mai, saps? Arriba fins a la reunió, Abans no. però abans no. Abans s'acabava aquí. Abans s'acabava aquí. T'havies d'agafar d'aquí, d'aquest esgraó, que ara estic agafat aquí, i de calderida, clarita. Hi ha gent que no ho fa, però El nus és important, al el final. nus, sobretot quan fas ràpels molt llargs, aquest potser no ho és tant perquè s'acaba aquí baix. I van. Ara faig el ràpel.
El rappel és una maniobra molt delicada. S'ha d'intentar baixar suau, sense donar cops a la corda. Sé que a vegades és difícil. Però no cal córrer, no cal fer les ombres de fades. Aquí hi ha una canal en forma de diedre. Passa que hi ha els esgraons pel mig, però sempre no van bé els esgraons. Quasi bé vas per la meitat de la canal, posant un peu a cada banda i agafant-te de l'esgraó i del cable. Bueno, és al tanto, hi ha molta pedra sota, vale, Josep? No és res perquè si faig caure alguna cosa que no es foti. T'espero que puixis i després continuo jo. Tot això està molt precat. Life's a tale that can't be told. My freedom I hold dear. How years ago, in days of old, when magic filled the air. Just in the darkest depths of Mordor, I met a girl so fair. But Gollum, at the evil wall, crept up and slipped away with her. Yeah. Ain't nothing I can do now. I guess I'll keep on rambling. I'm gonna I gotta find my baby. I'm gonna ramble on, sing my song, gonna work my way around the world, baby, baby. Do my baby. Yeah. I gotta keep searching for my baby. I gotta keep a searching for my baby. Yeah, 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 yeah. Ooh, my, yeah. I keep rambling, baby. I keep rambling, baby. I keep rambling, baby, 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 baby. That's all, that's all. Look here, girls. Take this advice and remember always in life. Ramble on. Now the town is now. Sing my song. I'm going round the world. I gotta find my girl. On my way. I've been enslaved 10 years to that day. I gotta. Aquí dius que hi ha un tram perdedor. Sí, perquè ara has de baixar. Tu on arribes aquí? Què vol dir un tram perdedor? Un tram perdedor vol dir un tram que perds la pista del camí. Entre dificultat i dificultat ja has vist que hi ha un senderó, un corriol. Que aquest corriol arriba aquí. Tu què faries si estiguessis aquí? Tiraries amunt, no? Sí. Vale, si tires amunt, aquella agulla està en pendent, és vertical. Ara perquè no es veu la boira, però aquí hi ha una bona Sí, agulla. aquí hi ha una bona agulla aquí endavant. Doncs ara el camí baixa per aquí baix. Baixa per allà baix i dona la volta i entra per baix. Clar, si tu vas per aquí i vas una miqueta despistat, el camí sembla que continuï per aquí darrere, Sí, sí. té 1000 opcions, i llavors la correcta és anar per aquí baix.
baixis per aquí, agafa't bé. Hem de baixar, l'únic pas que hi ha és una escletxa que hi ha aquí, o hem de baixar cap baix, no ho recordo. Crec que per l'escletxa podem baixar, perquè és el pas més complicat de tota la jornada de trobar. Llavors aquesta paret se puja recte amunt, ja com puguis. Aquí ja no hi ha ferrata, hi ha un parell de cadenes, però anar ben segurs i tindre cuidado i de poc a poc. He posat un sol, perquè no hi ha canvi de cable. És només una precaució per si fotis una patinada per aquí. En principi no hauria de passar. Vigila que no et caigui cap cascote, vale? Que això, mira com està, Pots agafar com pots, perquè... Has de grimpar per aquí. La part més fal és just la part que està més exposada. Segon, Potser he parlat més ràpid, no? Però crec que ja ara ja... I anem cap al cim. Jo crec que sí. Però aquesta cadena és l'últim. Tants anys estudiant enginyeria, inox, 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 bisagra d'inox, pal galvanitzat. I van, i la plataforma no la fan inox. Manda huevos, mira on està l'antena. Amb l'aire que fot aquí. Sí, perquè està clar que s'ha trencat la soldadura. No, va ser. Perquè s'ha podrit. Aquesta. Saps què passa? Que moltes vegades entra aigua dintre, per dalt o pel foc, forats els tornillos i podreixes de dintre. Però ja veus, Home, no venia de fer la platina inox, Home, la platina inox ve sigut i el pal, almenys el primer metro d'inox, Què ens falta pel cim? no res, està aquí mateix. Està molt a prop. Doncs vinga, som-hi. Mireu quina boira, Fixeu-vos quina boira que no ens ha boira, deixat. pues, hem d'anar fent. En tot el recorregut no ens ha deixat la boira. Ara aquí tindríem una vista fantàstica de tot l'entorn, però, com veieu, estem envoltats de boira. I tota la vida també l'han fet amb boira. No, però... Així arribem al cim. No, encara no, tinc d'anar cap allà. Estem molt a prop. Això és una zona que hi ha anterior al cim, que ja que s'entén, És l'avancim. Si ho vols dir així, sí. I listen to you time and time again, while you tell me just what's right, and you tell me 1,000 things a day, then sleep somewhere else at night, going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? I'm going back to Kansas City.
house, and then you say you gotta pay for what you break. Going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long? And I keep singing the same old song. And I love you, dear, but just how long? And I keep singing the same old song. Going back to Kansas City. Què tal? Com t'ha anat? La primera ferrata no és la que fas, ja n'ha fet diverses tu, no? Però aquesta sí, la Jordana sí, està molt guapa. La Jordana ja has vist que no és una ferrata típica en què tenim tot el rato el cable al costat. És una ferrata que hem de treballar roca i ferro, que hi ha molts llocs que no hi ha seguro, que hi ha llocs que has de buscar el camí. Hi ha sobretot molts llocs on hi ha un perill de caiguda de pedres, ja has vist, impressionant. Vull dir que en qualsevol moment al company de baix li pot ser que es mengi una pedra, sobretot si no tens experiència. M'agrada molt el ràpel. El primer ràpel. El primer ràpel, que és molt vertical, el segon pràcticament és una corda que potser s'hauria de canviar. El primer potser hi havia 15-20 metres, no?, del primer ràpel que hem fet. Sí, són 20 metres. 20 metres. Entre 18 i 20 metres, ja has vist que el ràpel segurament el va fer una persona bastant alta, perquè jo faig 1,70 m, tu has fet també bola de 1,70 m, no? Sí. I no arribàvem. 1,60 m. No arribàvem. De fet, hi ha un segon tram de cable, Però amb el casco igual sí, 1,70 m amb el casco sí. però ja has vist aquell segon tram de cable que hi ha, Sí. es va posar perquè abans no hi era, i la cinta de seguretat no et donava, amb la qual t'havies d'agafar el descansillo, que per això portava preparat, lligar-la a la cadena, perquè havies de fer virgueries allà dalt, al costat del tallat, que sempre és l'exposició, te dona una miqueta d'estrès, i muntar tot el tendinglau, no? Clar, si vens amb algú, com m'ha passat, que no té experiència, l'has de fer esperar al darrere, i ja quan ho tens tot preparat, dir-li, vinga, va, ara vine, perquè és que si no és un perill que de caure algú allí, si et caus allí estàs... Aquí que ningú s'ho prengui a broma, aquesta via ferrata, no? Perquè aquí hi ha hagut gent que ha pres mal, per tant, que vinguin amb seguretat, amb equip, I tant, i tant. amb algú que en sàpiga, que algú que l'hagi fet abans, millor. Sí, home. A veure, si ets un clàssic de fer vies ferrates i no fas res més, primer t'has de pensar on t'hi poses. Crec jo. Tu com ho has vist? Ja has barrejat ferrata i muntanya. I has de tindre experiència en muntanya per fer aquesta via ferrata. Si només fas ferrates, allò que sempre vas amb el ferro enganxat i que pràcticament no fas res més, no vinguis aquí. Perquè te trobes aquest material en mal estat, te trobes trepades que no pots assegurar, i bueno, s'ha d'anar una miqueta al tanto. Escolta, i de menjar has portat alguna cosa, tu? Jo, fruita, és el que millor va. Pues vinga, jo també. Sembla que Fruita, mengem alguna xocolata, cosa, no? Mengem alguna cosa, I no? ara ens posem aquí baix, arrassadets, Doncs vinga, un plàtan, una poma, i andando. i a recuperar. I la boira sembla que... La boira de marxa, Teníem l'esperança que... Volíem esperar que s'aixequés la boira, encara estaríem baix, Doncs però vinga, bueno. esmorzar alguna Una cosa és important, Quina? que la gent s'ho pren a conya. Jo moltes vegades, quan hi ha boira, com ara avui, surto. I vaig a llocs que conec molt, com la Mola, i llocs que conec molt, la Mossara. Què et dona? Et dona que avui a mi això no m'ha espantat. La persona que no està acostumada a bellugar amb boira, el dia que agafa una boira així, caga. I és bo que tothom que li agradi sortir a la muntanya, si té una zona que la coneix molt bé, per dir-te, bueno, vaig allí al Sant Simplici no hi ha mai boira, però bueno, No, però sí. un lloc que sàpigues que tu coneixes molt bé, si aquí hi ha boira, vés-hi. Vés-hi perquè te donarà aquesta experiència de dir, hòstia, tiro que a mi això ja me dona respecte, però tinc confiança. I has vist que han pujat, l'únic que no ens ha preocupat ha sigut la boira. Anem amb cuidado, ara haurem d'anar molt en tant, no perdre el camí, de mirar bé els passos que són compromesos, però tranquils, això és l'important. I això ho dona practicar. Has vist com passa la boira? Sí, sí. Vinga, és Sembla que hi hagi algú fumant aquí a saco. Anem a... And I Ah, keep hello. singing the same old song. I'm going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long? And I keep singing the same old song. And I love you, dear, but just how long? And I keep singing the same
L'Òscar per Turquia. Jordi per Montserrat escalant. El Richie també està per Montserrat perquè té aquesta... Són unes xerrades que té allí, no? El Monistrol, xerrada a la tarda. La Montse, que ahir va fer una calçotada i avui n'està per... Avui està a cau. Avui està cau. Bueno. O sigui, el pont de Mahoma... Després d'una calçotada de menjar i de beure, potser no és el dia millor per fer una ferrata. Però bueno, la veritat és que és un joc bonic. En un ambientasso boníssim. El que passa que tindrem que tornar perquè en boira desmereix molt el paisatge. Té aquest ambient sinistre, però la veritat és que s'han perdut totes les vistes. Hi ha llocs per aquí, sobretot quan estàs a l'altra resta d'aquí al davant, que veus tota aquesta banda d'aquí, és impressionant. Els que teniu canalla, ensenyeu-li això als vostres fills. A la muntanya es menja tot, no llença res. Això és biodegradable, amb la qual cosa el pots llançar. Sempre junt del camí, per això. Una cosa que no s'ha de llançar mai a la muntanya són les pells de taronja. Una pell fora de la taronja pot tardar 2 anys en podrir-se. I de fixes, veu quan arribem a un cim, que és la típica marranada que trobes de la gent. Pell de taronja. I què més? Pensa-hi. Cigarros. Bueno, tirar un cigarro ja és per matar la penya. Hi ha una altra cosa molt lletja que trobes als cims. Paper al bal. No, algo que és orgànic, que la gent ho llança pensant que es destruirà ràpid. Les clafolles dels pistatxos, com se diu això en català? Pistatxos. Pistatxos, no. No, Es diu festucs. festucs. Els cims, no sé per què, els festucs són uns fruits secs, és el fruit sec més potent que hi ha. La veritat és que la gent fa bé de menjar festuc, És molt concentrat. perquè té moltíssimes propietats. Però la closca, amb un cim, allò pot tardar, però bueno... I si ara fas memòria, és cert o no? Arribes a un cim que et trobes. Sí. Les clafolles del festuc... Si rasquessin per aquí segur que en trobaríem No, molt. perquè si tu et menges una nou, te'n menges 3, tires la closca, i allò pràcticament desapareix ràpid perquè és molt poquet. Però els festucs és com les pipes. Te fots una bossa i omples allò de clafolles i ja li junta les pells de taronja, allò sembla que gent passa tot corrent. Gent per tot. Don't let them fool you. Or even try to school you. Oh no. We've got to mind our own. So go to hell if what you're thinking is not right. Love would never leave us alone. I in the darkness, you must come out the light. Could you be loved and be loved? Could you be loved and be loved? Life is rocky, and you may stumble too. So why do you point your fingers at someone else who's judging you? Don't your brother, man. Could you be loved? Could you be loved? Could you be loved? Could you be loved? Don't let them change ya. Or even Zion. It rules all creation. Yeah, we're jamming.
jamming. And jam down, hope you're jamming too. Jah knows how much you try. You're true to get it high. Bé, avui no ens queda més remei que acabar a la Portella per la boira, perquè aquest tram d'aquí és més complex i té més complicació. Ara doncs pujaríem grimpant per aquí ja no hi ha seguros, hi ha algun cable en algun moment molt puntual, però ja és una cosa més laboriosa. La roca està molt humida, hem començat a patinar moltíssim baixant. Alguna patinada compromesa, així que no cal buscar problemes allà on no els tenim que tindre i marxem, no? I a dinar amb la família. Girem cul. Doncs vinga, que la torre d'alta tensió canta i no m'agrada gens. A mi tampoc. Un cop arribat a la Portella hem agafat la pista que baixava perquè pel mig ve el PR, però amb la boira hem pensat que era millor baixar més tranquils per aquí per la pista. Fa una miqueta més de volta, com veieu venim d'aquestes muntanyes d'aquí, aquí està la Jordana darrere meu, no es veu absolutament res, és la boira tan espessa que teníem, no ha marxat, vull dir, encara continua estant molt tapat i aquí s'acabaria, ara tenim el cotxe uns 200 metres avall i bueno, espero que us hagi agradat l'aventura i si algú vol fer aquesta excursió, que es posi en contacte amb el Pont de Mahoma. I wanna jam it with you. We're jamming, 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 we're jamming. Hope you like jamming too. We're jamming, we're jamming, we're jamming, we're jamming. I wanna jam with you now. We're jamming, we're jamming. Hope you like jamming too. And I hope you like jamming. I hope you like jamming, 'cause I wanna jam with you. I hope you like jamming too. I wanna jam it.